si bé és cert que som una ciutat petita, prop de 90.000 habitants, doncs avui estem situats al món gràcies a vosaltres, gràcies a la Federació Catalana, a la Federació Espanyola, a la Federació Internacional, i avui ens podem comparar, per què no, amb ciutats com Berlín, que té un europeu d'atletisme, i amb ciutats com Glasgow, que estan fent uns europeus de natació i de salts i sincronitzada. Per tant, gràcies a vosaltres, avui Sant Cugat està al món.